Estem amb Quim Masferrer, guardonat al Premi Ondas al millor programa d'emissió no estatal. Quim, suposo que sempre fa il·lusió, no?, rebre un Premi Ondas, però et fa especial il·lusió rebre en un programa que és molt tu, no? Vull dir, parles amb la gent, la fas emocionar, la fas riure. Sí, no havia rebut mai un Ondas, de fet no és una cosa que rebis cada dia, però referent al que em preguntaves, puc ben assegurar que aquest Ondas no és per mi, ni tan sols és per l'equip del Foraster. Aquest Ondas va molt més enllà. Jo crec que l'equip del Foraster és l'equip de televisió més gran del món, perquè tota la gent que hem entrevistat, tota la gent que amb la seva generositat ens han explicat coses, que ens han fet emocionar, formen part de l'equip del Foraster. Per tant, l'Ondas aquest va repartit amb bocinets per arreu del país amb tota la gent que són els protagonistes del programa, perquè el dia que no ens diguin res, el dia que hi vagi un poble i ningú m'expliqui res, s'acabó. S'ha acabat el Foraster. Per tant, aquest Ondas no està dedicat a ells, sinó que és per ells. És per ells. Quin és el Foraster d'aquests? Ja n'has fet molts, però n'hi ha algun que t'hagi tocat en especial, que et quedis amb ell com el programa que dius aquest, m'ha arribat molt. A mi em costa molt això, perquè a tots els pobles fas amics, a tots els pobles et regalen històries, unes poden arribar a ser fins i tot, et poden arribar a sorprendre més que d'altres, però em costa moltíssim, perquè la veritat és que m'he emocionat, he rigut i he fet amics arreu dels gairebé 50 pobles que hem visitat. Però n'hi ha un que el tinc aquí dins, que és Espolla. Espolla va ser el primer poble que va visitar el Foraster. Nosaltres ens estàvem provant, no sabíem exactament cap on anàvem. La gent del poble no coneixia el programa perquè no s'havia fet mai. I en canvi la seva complicitat, la seva generositat va ser tan gran, la seva confiança va ser tan gran que ens va permetre fer un gran pilot i aquest pilot va agradar després a TV3 i després ens va permetre fer els 49 pobles que venen darrere. Per tant, em costa molt destacar un poble, però sempre em quedo amb Espolla, amb aquell primer programa en el que vam posar a prova aquesta bogeria. En aquell moment era una autèntica bogeria fer el Foraster. Quim, has rebut un Ondas, has presentat el Foraster, un dels programes amb més audiència de TV3, has presentat una marató de TV3 amb la Mònica Terribas. Quins reptes et queden nous per fer dins del món de la televisió? Jo seguir treballant i seguir gaudint de la teva feina, en el cas del Foraster seguir fent amics, és a dir, ostres, és que el Foraster tens això, és la teva feina, et permet guanyar-te la vida amb això, però és que a més hi ha una cosa que després no pots quantificar amb diners, que és l'amistat, que és la complicitat. És que això no s'hi pot posar preu, i en canvi amb el Foraster et permet això, et permet fer amics, i et permet, ostres, quan algú t'explica coses que et fan emocionar i que et fan riure, i que això no té preu. Per tant, si la meva feina em permet seguir, que em senti satisfet no tan sols laboralment, sinó també a nivell d'esperit, perquè el Foraster m'alimenta l'esperit, doncs ja està, no necessito massa res més. I ara, això, visitar molt els meus pares, que s'estan fent grans i tinc moltes ganes d'estar amb ells, i tinc una nena petita, i anar a jugar, i llegir, i fer foc. Tinc moltes ganes de fer foc, perquè quan ve l'hivern, a mi m'agrada molt fer la llar de foc. I llavors encara no n'he fet, i tinc ganes, ara que acabi el fred, de fer foc. O sigui, ja veus, les coses que m'agraden són aquestes. Quim, per acabar, sabem que també estàs fent teatre. L'última obra Temps, què ens pots dir d'ella? Què ens destacaries? Bé, és un espectacle que està girant, que la veritat és que n'estic molt content, perquè jo sóc actor de teatre, és a dir, jo vinc del món del teatre, però a més ara estic molt content perquè l'espectacle Temps fa un pas més, perquè hem fet la versió en castellà, Tiempo, i l'interpretarà Jorge Sanz per tot Espanya. I llavors ara estem treballant amb això, estic treballant amb en Jorge Sanz, passant-li, fent-li el trasbassament una miqueta de tot el que té Temps a nivell interpretatiu i a nivell d'ànima, i el 12 de desembre al Teatro Alcázar de Madrid Jorge Sanz estrenarà el meu espectacle Temps, que es diu Tiempo, per fer gira per tot Espanya. I això ara és de les coses que també em fa sentir molt viu. Molt bé, Quim, moltes gràcies, felicitats i a gaudir d'aquest Ondas. Molt bé, gràcies a vosaltres.